En aquest vídeo veurem els barris de Yanaka i Netsu. El barri de Yanaka és una de les poques zones de Tòquio que no va ser afectada pel terratrèmol del 1923 i que conserva els carrers i edificis anteriors a la Segona Guerra Mundial. Molts edificis són del període Edo, del 1603 al 1867. El carrer Yanaka està ple de botigues i restaurants de tot tipus, amb les façanes guarnides amb figures i flors. Hi ha botigues ben curioses, com aquesta de titelles, on el titellaire fa les titelles a la vista del que entra a la botiga i atén el visitant. Les titelles són de paper maixé i fa titelles per encàrrec si li portes una foto. Ara estem al barri de Nesu. En aquest barri, com en tots els barris de Tòquio, hi ha temples xintoistes. El temple que ara estem veient és el temple xintoista Netsu Jinja Shrine. Es va establir ara fa 1900 anys. És a dir, pels voltants de l'any 100 de la nostra era. Una de les portes tori d'entrada al recinte del temple amb una llanterna a cada costat. Caminet de portes tori. Passar a través del caminet per sota de les portes tori simbolitza fer l'entrada a l'espai sagrat. El jardí d'aquest temple és famós per les azalees, en flor durant el mes d'abril. Hi ha unes 50 varietats d'azalees. Detalls de diferents parts del temple xintoista.